queda avariat i aturat just a l'entrada d'Igualada. La Biblioteca Central estrena un espai dedicat als joves a la planta baixa. Argençola viu l'estiu al bosc amb l'Embosca't i altres activitats. Les avaries amb un bus hispano-igualadina no fan vacances. Després que el dilluns 30 de juliol un autobús quedés avariat i hagués de fer baixar els passatgers a l'autovia A2 i després que hi hagi hagut denúncies de diversos usuaris perquè els horaris del mes d'agost no absorbeixen la demanda de passatgers, aquest divendres 2 d'agost un autobús ha quedat avariat a l'entrada d'Igualada. Poc abans de les 12 del migdia, l'autobús ha quedat aturat al carrer d'Igualada d'Òdena, on hi ha l'empresa Funosa. El mateix conductor és qui ha hagut de fer esforços per desviar el trànsit en el que és una de les principals entrades de la ciutat, ja que ocupava tot el carril d'entrada. L'antiga sala de música i pel·lícules de la Biblioteca Central d'Igualada, coneguda com a Sala Beatles, ha quedat convertida en el nou espai per joves. Entrant a mà dreta es pot accedir a aquesta nova zona amb una nova decoració que ha anat a càrrec de l'Escola Municipal d'Arc Espacams. Hi ha 2.600 pel·lícules, música, 1.700 còmics i 3.172 novel·les juvenils. S'ha volgut fer una transformació doncs, aprofitant el talent que tenim a la ciutat. Tota l'estona parlem de les escoles que tenim d'art, doncs ja veieu que el talent és moltíssim. I per això aprofitant aquest talent i les ganes doncs, de renovar, doncs, hem fet aquest espai pels joves, d'aquesta manera. Aquí, allà on som ara, tenim 3.172 exemplars de novel·les juvenil. Hi ha còmics destacats per adults, 1.700, i també doncs, disposem de 2.000 pel·lícules per préstec. És un espai accessible, un espai per estudiar, però sobretot perquè la gent s'hi trobi bé, perquè els nanos joves agafin de la biblioteca un costum d'absorbir la cultura, però que sigui d'una manera divertida, d'una manera com si estiguessin a casa i ambientat i decorat, doncs d'una manera jove, moderna, actual, i que fa que sigui un estímul doncs, per a les persones que han de venir a fer ús d'aquest espai. La Gaspar Camps ha inclòs el projecte de renovació d'aquesta sala de la biblioteca dins d'una de les seves assignatures, tal com han explicat l'alumne que ha fet el projecte i el professor que l'ha coordinat. El que fem és aplicar gràfica a l'espai o aplicar gràfica a llocs 3D, que se surti del llibre, que se surti del catàleg, del tríptic, del cartell, evidentment que relacionem el món de la gràfica publicitària. I aquest va ser un projecte genial. Vull dir, la Montse Lobato ens el va proposar, vam venir aquí, i com a repte de projecte, doncs és, a més que ho ha comentat la Raquel, no? Que és un projecte real que es farà, doncs et dona l'oportunitat doncs, de tocar molts temes i mentre estàs fent el projecte ho toques amb les mans, ho toques de veritat. No? Vam venir aquí, prendre mides, aixecar els sats, que és bastant complicat, sí. Tot el grup, llavors cada un tenia que fer una proposta. La proposta al final, n'hi van haver moltes, totes van ser molt creatives, tothom va aportar el seu, i la que va pesar més, la que va agradar més aquí a la biblioteca va ser la que va plantejar la Gisela. Quan vaig veure la sala, la vaig veure molt gran, però per tot el gran que era poc lluminosa, i li vaig donar més lluminositat. D'aquí també tot el blanc, de pintar-ho tot de blanc, i el transparent del metacrilat, que vulguis no entra per darrere la llum, ja no és una il·lustració opaca, i crec que li ha donat una grandària més de la que té i amb el blanc una lluminositat que ha quedat molt, molt xulo. La directora de l'escola recorda que un dels objectius del centre és poder col·laborar amb altres equipaments de la ciutat, com ha estat, en aquest cas, la Biblioteca Central. Això es va fer dins el cicle formatiu a l'aula, dins el cicle formatiu de gràfica publicitària de grau superior, que ofereix a l'escola, i dintre de l'assignatura de projectes. És a dir, es va fer a la classe, es va projectar a la classe dirigit pel professor, per l'Aureli Cendra, dissenyador. Molt conegut aquí a Igualada. Res, només agrair també als professorats, a l'alumnat, doncs la gran feina que fan amb aquests projectes reals, perquè aquí és on veiem que l'escola no és només una escola i que treballem, no? Treballem de forma interna, sinó que sabem treballar i sabem, no? I els alumnes nostres, quan surten preparats. Bueno, i aquí això és una mostra de, no? Del talent, no? Del talent i de la professionalitat d'aquests alumnes que surten, com la Gisela.
Les il·lustracions que decoren el nou espai per joves de la Biblioteca d'Igualada han anat a càrrec de Nil Moris, Patrícia Picón, Xavier Mula, Albert Vendrell i Jaume Enric. El Bosc de Clariana, a Argençola, ha estat l'escenari de diverses activitats durant el mes de juliol. Del 23 al 27 s'ha organitzat el cicle Vivències al Bosc, que ha tingut com a punt culminant el festival Emboscat, amb el concert de Ravit Goldsmith i Ferran Palau, que ha presentat el seu nou disc, Blanc. Per ser embruixada després de la destrada vingué la forca i la xebrada. Després era un volcà. Durant els altres dies també s'ha enregistrat el programa de Ràdio Igualada, El Bosc dels Carnuts. S'ha fet una xerrada de salut, el professor de filosofia Bernat Roca ha ofert una nit d'astrologia i astronomia i també s'ha fet el conte itinerant La màgia als boscos de Clariana. El dia 28 s'ha organitzat la vuitena passejada nocturna de Rocamora des del nucli de Porquerisses fins a la capella de Sant Jaume de Rocamora. Allà s'hi ha fet el concert d'Ivet Nadal i Caim Riba.